ràpida, que és el que ve, diguéssim, de marina, s'utilitza per temes de vela i tot, que té la característica que quan nosaltres estirem l'enginy lateral s'obre automàticament. Li demano que tiri. És com, ¿en serio? Sí, va passar-me aquí. Sí, una gosseta. Tinc de trobar alguna altra manera. Ja hem hidratat el gos, no? Ja agafem la bici, la portem repassada d'uns dies abans, perquè jo vaig dient que